La Galera va néixer de la confluència, tinc entès, vaja, i n'estic gairebé segur, de l'escola Talita, que els fills d'Andreu Dòria, que era un empleat de l'editorial Reverter i d'algun altre lloc, que van coincidir amb la Marta Mata, que era la bibliotecària, i es van adonar que faltaven llibres, que els nens d'aquell moment no tenien els llibres que ells els hi haurien volgut dir, els hi haurien volgut donar. Al començament de l'editorial, l'Andreu Dòria va veure que hi havia un buit. Això també va passar amb Cavallfort. Els fundadors de Cavallfort van veure que hi havia un buit, o sigui que tant la Galera com Cavallfort no van començar dient bé, anem a fer una editorial que tingui èxit com aquella o com aquella, no varen imitar ningú, senzillament hi havia un buit que es havia d'omplir. I ho varen saber fer molt bé, perquè això d'omplir un buit costa molt, dius bé, què hi posem en aquest buit, no? Aquest buit representa també un tipus de públic. Aquest tipus de públic la Galera al llarg dels anys l'ha conservat. I així és com la Galera ha resistit. Partíem de zero, pràcticament no hi havia res en aquell moment. I va coincidir, va ser un moment que potser el franquisme va baixar una mica les defenses. Entenc la primera vegada que vaig anar a la casa de la Galera, que era una casa perduda per no sé on, ja no hi sabria tornar, era una casa enmig d'uns jardins i jo vaig fer el camí fins a la casa i vaig trobar el senyor Dòria assegut darrere una taula, el senyor Dòria pare, Andreu Dòria pare. El meu pare em va dir, tu vigila que a Barcelona, si vades, acabes amb un harem de l'Aràbia Saudita. I el dia que va venir la Marta Mata a Belles Arts, es va donar una adreça, la recordaré de memòria tota la vida, carrer de l'Arte 79, i era d'aquestes cases baixetes que tenen dos persianes a cada banda, i les persianes molt tancades i tot plegat. Vaig pensar, Déu meu, això deu ser l'Aràbia Saudita. Com em va impressionar el dia que vaig conèixer l'Andreu Dòria. Em va semblar que allò era, no sé, l'empresari per excel·lència, o aquell home de qui te'n refiaries per remuntar qualsevol negoci, no sé, una cosa d'aquest ordre, potser. Em recordo el senyor Dòria quan deia m'hem editat 3-4 títols a l'any, semblava una proesa meravellosa, però al cap dels anys ell mateix ja ho va poder veure, aquesta gran explosió. L'Andreu Dòria, en italià, Andrea Doria, era un navegant il·lustre, que va ser el qui manava les tropes genoveses a la famosa batalla de Lepant. I, per tant, manava galeres. Aleshores, en aquells moments havien de posar un nom a una editorial. I aleshores hem de buscar un nom que sigui en català i que no es pugui traduir. I aquí va ser quan va sortir el nom de la Galera.